Doncs ja en plena campanya electoral per a les eleccions al Parlament el proper 28 de novembre. Aquesta setmana anirem abordant aquest tema i tenint amb nosaltres al plató de l'entrevista els diferents candidats a l'alcaldia pels diferents partits polítics a Sant Cugat i parlarem doncs, precisament sobre aquest tema. Avui tenim el plaer d'estar amb nosaltres amb la Mireia Inglés, candidata a l'alcaldia a Sant Cugat per Esquerra Republicana de Catalunya. Benvinguda. Gràcies. Doncs, com comentàvem, parlarem sobre eleccions al Parlament, unes eleccions que encara queden setmanes, però ja podem dir que estem en plena campanya electoral i els partits polítics s'estan mobilitzant doncs, per portar a terme i per arribar a la ciutadania amb els seus discursos electorals. Què li sembla, d'una banda, que el Partit Socialista de Catalunya ja s'hi hagi avançat, que, per exemple, no vol reeditar aquest nou tripartit? Quina és l'opinió personal des d'Esquerra Republicana? Aposten per un nou tripartit, per un nou govern d'esquerres? I què n'opina doncs, sobre aquestes declaracions per part del Partit Socialista de Catalunya? Bé, per començar, sobre les declaracions que ha fet el Partit Socialista de Catalunya, és cosa seva, és a dir, nosaltres del que ens preocupem és de ser coherents amb el nostre electorat. Tenim un programa amb uns eixos fonamentals, amb unes condicions que han posat després d'haver preguntat a més de 72.000 persones sobre quins són els punts que Esquerra ha de considerar com a condició sine qua non per formar un acord de govern, amb qui sigui, i del que es tracta per part nostra és de respectar al màxim aquestes condicions, entre les quals ja se sap que hi ha la convocatòria d'un referèndum per la independència. Només entraríem a formar govern amb qualsevol altra formació política sempre i quan es respectin aquestes condicions que ja he dit. Això és un tema important, més que res perquè la resta de forces polítiques ja han deixat clar que això no pot ser possible i que no serà possible. Què significa això? Que Esquerra haurà de canviar el seu discurs, que d'alguna manera virtualment es troba a l'oposició, mantindreu la seva opinió de només fer pactes amb aquelles persones que vulguin, que prometin o que tinguin el seu capdavant dels punts de llista aquest referèndum per la independència, com ho faran? Esclar, canviar el discurs nosaltres no el canviarem perquè el nostre discurs ja fa molt de temps que és el mateix discurs. Per tant, hi ha aquestes 6 condicions que n'hi ha altres, a banda de lo del referèndum, el que passa que potser aquesta zona és més mediàtica o és més potser espectacular, però és cert que nosaltres serem coherents amb el nostre projecte polític. La gent ens vota un projecte polític i hem de respectar això. Per tant, només entrarem a formar govern. Clar, això dependrà del resultat de les eleccions, de com vagin les equacions, els números, exacte, però només entrarem a formar govern amb la força política que mantingui, és a dir, que permeti que nosaltres posem aquestes condicions com a condició sine qua non, i ja està, és que no és així de simple. L'expresident Jordi Pujol va dir dies enrere que la tasca d'Esquerra Republicana al govern havia estat un desastre. Creu que Convergència i Unió pot treure vots a la seva formació de cara al 28N o bé potser els perills amb els que es pot trobar Esquerra Republicana, si ho podem dir d'aquesta manera com a terme de perill, són més el senyor Laporta i el senyor Carretero? Miri, li contesto primer per la segona part de la pregunta. A veure, no es tracta d'una competència per cobrir l'independentisme de Catalunya. Nosaltres som un partit que portem ja molts anys, hem format part de governs del país, d'infinitat de governs municipals, també aquí a Sant Cugat, i per tant la nostra experiència en aquest sentit fa que puguem avui en dia oferir, a banda de condicionar qualsevol acord de govern a la celebració d'un referèndum, és a dir, a banda d'aquest missatge nacional de la independència de Catalunya, que òbviament és una prioritat, i això ho hem demostrat sempre, a banda nosaltres oferim un projecte polític que va més enllà de tot això. I per tant, tenim altres, i que també és allò que li deia abans, no? De que hi ha unes altres condicions que també tindrem en compte. Per tant, en aquest sentit, qui traurà vots Esquerra? Miri, no ho sé. No ho sé. En qualsevol cas, el que sí que contesta la primera part de la pregunta, el que sí que és cert és que Esquerra ha fet una feina molt important en aquests dues últimes legislatures que ha estat en el govern, i això ha estat demostrat amb la infinitat de lleis, ha liderat l'elaboració de pactes nacionals en aquest país, cosa que no s'havia fet mai, el Pacte Nacional per la Immigració, el Pacte Nacional per l'Educació, el Pacte Nacional per la Investigació, ha fet quantitat de lleis, la llei de l'Agència Catalana Tributària, la llei del cinema, la llei de consultes, la llei de vegueries, per tant,
ha estat tangible la feina aquesta i hem estat capaços de vertebrar la política catalana de forma molt important. Parlem d'enquestes, i és que setmanes abans de que arribi el dia dels comicis electorals surten moltíssimes enquestes, apunten o fan unes estimacions sobre com estan anant els partits i bueno, fan les seves apostes sobre quins seran els resultats electorals. Cal fer cas d'aquestes enquestes? Creuen que es creu, d'una banda, que són positives o d'altra banda el que fan és despistar una mica a la ciutadania o bé tot el contrari? En el cas d'Esquerra Republicana, fa cas d'aquestes enquestes o val més la pena potser fer cas del seu president que assegura que aspira fins i tot a tenir 15 diputats? A veure, sobre l'existència de les enquestes és el que hi ha, vull dir, és lògic. Quan hi ha qualsevol tipus d'eleccions, que hi hagi unes enquestes i és lògic que hi siguin i ni les qüestiono ni deixo de qüestionar la seva existència, vull dir, ho entenc perfectament. Sobre el resultat de les enquestes és cert que aquests resultats canvien en funció de qui fa l'enquesta i també és cert que aquest cap de setmana s'han publicat precisament aquesta enquesta del CEO en què nosaltres ja ens dona una certa recuperació, no? Per tant, sempre s'ha de relativitzar perquè afortunadament és una sorpresa això de les eleccions, no? Però també cal dir, respecte a les enquestes, a nosaltres en general no ens encerten gaire els resultats, històricament. Però també és cert que també el que han constatat les enquestes és que hi ha un ampli percentatge de la població que en aquests moments no té clar què és el que votarà, hi ha però més del 20%. Això vol dir que en un moment determinat el vot que emeti aquesta gent pot fer canviar de forma molt substancial els resultats. Per tant, jo també estic d'acord amb el que diu el president del nostre partit i penso que hem d'aspirar a tenir uns bons resultats, confio en que els tindrem. I quin seria el nombre, la fita per Esquerra Republicana en aquests propers comicis? Miri, jo no m'aventuraria a donar un número perquè això sí que potser seria condicionar-ho, vull dir, no sé, espero que realment ens vagi molt bé i sigui el que deia, no? Una mica el resultat de tot aquest treball que hem anat fent, que se'ns ha criticat molt, però que estic segura que hi ha molta gent que també el valora molt positivament. Com cridarà Esquerra Republicana a la gent a que vagi a votar a les urnes aquest futur diumenge? Hi ha moltíssima gent que està indecisa, ho acaba de dir, per exemple, la darrera enquesta que ha sortit del CEO. És un alt percentatge de gent que està indecisa, que no sap per quin partit polític decantar-se, però si parlem de participació, èxit o fracàs, què anticipa vostè? Bé, una mica reprenc el que he dit abans respecte a les enquestes. És veritat que vaticina en un mal resultat en aquest sentit, amb poca participació. Jo espero que això també tinguem encara temps, tots plegats, no només Esquerra, sinó totes les forces polítiques, en pro al bé de la democràcia, que el màxim possible de gent pugui anar a votar. El que passa és que també s'ha de respectar la gent que decideix quedar-se a casa i no anar a votar. També forma part del joc democràtic. Per tant, espero que molta gent participi. És veritat que hi ha moltes opcions polítiques i, per tant, entenc que cadascú tindrà la seva preferència i els partits polítics aspirem a això, que hi hagi molta participació. El que no faré és entrar a valorar allò que fan alguns partits polítics, a nosaltres ens convé que hi hagi abstenció, ens convé que hi hagi participació. Jo crec que a tots ens convé que hi hagi una participació important. En els darrers mesos hem vist com Esquerra Republicana s'ha vist vertebrada per diferents opcions independentistes, Solidaritat Catalana, Reagrupament.cat, Esquerra Republicana com a partit pròpiament dit. Doncs, creu que això serà favorable de cara als resultats a les eleccions o bé, no sé, o serà o tot el contrari, sinó que traurà vots despistarà i anirà. Li passarà factura a Esquerra Republicana, aquesta vertebració. O sigui, favorable per nosaltres. Exacte, sí. Bé, ja abans ho he començat a dir i encara ho puc incidir més. No es tracta de tenir competència en aquest tema. Ja he dit abans que nosaltres ja portem molts anys demostrant el que som capaços de fer, el programa que tenim, l'hem anat adaptant a les noves circumstàncies, em refereixo, per exemple, a l'actual crisi, per tant, evidentment, el nostre programa polític s'ha anat adaptant a les necessitats econòmiques i socials actuals. I respecte al tema de la independència, vaja, si algú en aquest país ha abanderat la independència des de fa molts anys, ha estat Esquerra Republicana, i diria més, precisament, hi ha altres, segurament altres qüestions, però precisament l'existència d'altres forces polítiques independentistes ha estat gràcies a que Esquerra Republicana ha situat la independència com un punt central en la discussió política en aquest país. La transversalitat de la independència ha implicat això, el naixement d'altres forces polítiques.
i parlar-ne de forma desacomplexada també ha propiciat aquest naixement. Per tant, jo tampoc no ho veig com una cosa negativa ni molt menys. Nosaltres ens preocupem d'això, del nostre programa polític i de fer veure als ciutadans quina és la... el nostre interès, a banda de l'independentisme, insisteixo en altres qüestions. Un dels temes que els partits polítics aborden més, o un dels temes més importants que preocupa Catalunya, és el tema de la immigració. Des de la dreta, doncs, com per exemple podríem parlar de Xavier García Albiol a Badalona, dirigents del Partit Popular i de la dreta, han endurit el seu discurs en matèria d'immigració. Com d'alguna manera pot lluitar Esquerra Republicana contra aquesta mena de discursos, no? Miri, el PP ens té acostumats sempre, en èpoques ja de precampanya, perquè això ja fa dies que ho està fent, a treure les seves armes en aquest sentit més populistes i en aquest cas més xenòfobes. El problema de tot això és que això és un problema molt seriós, és una realitat que hem d'afrontar d'una manera seriosa, parlar-la i no pas amb aquesta manera tan populista i causant aquesta fractura social. Esquerra ja en el seu moment va promoure el Pacte Nacional per la Immigració i ha proposat quantitat de mesures perquè aquesta immigració s'integri d'una forma normalitzada dins del nostre país. Ni se'n pot parlar de forma xenòfoba ni tampoc es pot fer veure que no passa res. És evident, la realitat és la que tenim, però s'ha de parlar en positiu i sobretot aconseguint mantenir la cohesió social que al llarg d'aquests darrers anys hem aconseguit pel nostre país. Partits com Plataforma per Catalunya, liderada per Josep Anglada, doncs no afavoreixen aquesta cohesió social de la que està parlant. Li dona alguna possibilitat d'entrar en el Parlament? Miri, sincerament espero que no, però és evident que aquest tipus de discursos l'únic que poden fer és produir aquest trencament social, que ara ja estem molt a la frontera i que s'ha de ser molt, molt curosos parlant d'aquest tema. Espero que el senyor Anglada realment no tingui cabuda. Doncs senyora Ingla, ja per acabar, perquè no tenim més temps i se'ns tira el temps a sobre, defensi'm aquesta afirmació: Esquerra és la millor opció per Catalunya. Miri, Esquerra és la millor opció per Catalunya en primer lloc perquè ja fa molt de temps que estem tenint dintre del nostre discurs polític el debat de l'independentisme. Ho estem fent, ho hem fet d'una forma desacomplexada. Això ha permès que a dia d'avui es parli d'independència i molta gent que estarà d'acord amb valorar que la independència de Catalunya és el millor pel nostre país gràcies a posar el debat independentista en tots els àmbits de la política del nostre país. Per tant, en aquest sentit, Esquerra ha abanderat, abandera i abanderarà sempre aquest fet. Però, a més, Esquerra va més enllà i pensa que l'endemà de que el nostre país sigui independent ha de tenir un projecte polític sòlid al darrere. Ha d'aconseguir que aquest país doncs, tingui un desenvolupament econòmic, que pugui afrontar la crisi, sobretot preservant la cohesió social, però alhora també reactivant l'economia. Ha de fer polítiques de joventut, d'emancipació, de que puguin introduir-se a la vida professional amb total normalitat, també en política d'immigració, el que dèiem, evitar polítiques xenòfobes, promoure sobretot la integració social, la cohesió a través de la llengua, a través de la participació en entitats i associacions, també la defensa de la cultura, també la immigració i la cultura es poden, diguéssim, en un mateix pack, no? amb aquest associacionisme i amb aquestes entitats que en tenim moltíssimes al nostre país. També continua lluitant en aquesta cohesió social del que li estava parlant i respecte a la crisi, sobretot, posar-ho al centre del debat però sense oblidar tota la resta de qüestions que fan que un país pugui tirar endavant. Mireia Ingla, candidata a l'alcaldia per Esquerra Republicana Sant Cugat del Vallès, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. Molt bé, gràcies a vosaltres. I a vostès també, moltíssimes gràcies per la seva atenció.